Pensem que cal que el conseller explique amb claretat el com i el per què ha optat per donar la gestió de l'aeroport de SNC-Lavalin i les garanties que es té davant una empresa que, recordem, té greus problemes amb la justícia, com està, per exemple, la inculpació en frau fiscal de diversos dirigents de l'empresa o l'acusació de pagar milions de dòlars en suborns a la família de Gaddafi. També s'ha sabut, per exemple, com el Banc Mundial prohibís l'activitat d'aquesta empresa i ascendre les seues filials durant 10 anys per mala praxis, acusant-la d'una conspiració per pagar suborns i falsedat de declaracions i per infringir les directrius de contractació del Banc Mundial. Lavalin i la presumpta corrupció han estat sempre junts en les notícies i pensem que calen ara dissipar els dubtes i que aquesta contractació no siga un nou episodi de despropòsit de l'aeroport de Castelló. Ara, si es té 5 mesos i mig per posar en funcionament l'aeroport des que signi el contracte, que expliquen en quin estat estan els tràmits pendents i quines companyies estan interessades en operar des de Castelló.